vingueu a fer classes en valencià, us esperem. Perquè quan ja va quedar clar que anava a donar docència en valencià, volia millorar les meves competències lingüístiques i a més tenia una oposició pendent i tindre el superior de valencià és, bueno, pues dona punts en les oposicions. I és que vaig fer assignatures en anglès compatibilitzant-les amb les assignatures del grup, en el meu cas, en el grup en valencià. Aleshores, això també em va facilitar d'alguna manera ja començar a treballar, diguem, acadèmicament, en treballs, etc., amb una altra llengua, com en aquest cas podia ser l'anglès. Vam fer classe en valencià perquè és la llengua en la que pense i en què m'agrada més expressar-me. Fer classes en anglès va ser més conjuntural i molt més tard aparegué la necessitat en el departament i d'alguna manera qui podia fer-ho havia de fer-ho i em va aparèixer un repte interessant i la veritat és que m'ha agradat participar en això, m'agrada. I això és també el saber que n'hi ha altres llengües, sobretot quan vas a una universitat com la nostra, que té una llengua pròpia, que la respectes i que intentes aprendre-la. Em beneficia perquè el contacte és molt més directe. Arribes a saber de quin poble ve cada alumne. És per supost. Un model plurilingüe, per supost, que facilita l'aprenentatge de les matèries en qüestió perquè t'obliga a qüestionar-te permanentment cada terme, cada vocable, i això el desperta i t'agilitza la ment, per supost que sí. Sí, per descomptat que sí, perquè has d'estar sempre fent recerca de com dir això, com dir l'altre, aleshores pense que sí. Tindre característiques plurilingüistes és sempre una competència a tindre en compte perquè augmenta la capacitat cultural de les persones. I després l'anglès, òbviament, doncs, obert com estem a un món global, no? I on la universitat es troba en un procés molt, molt accelerat d'internacionalització, crec que és imprescindible i crec que és el que ens obri la porta a tot el món. Molt bona iniciativa el incloure cursos en diferents idiomes perquè és algo que, o sigui, estem en Europa i això és una realitat. Però ha de reconèixer que ací també hi ha una llengua que és el valencià i que per tant les classes poden ser també en valencià. La ciència està escrita en anglès i si vols fer no només docència sinó també investigació has de ser capaç de llegir i de parlar en anglès i per tant, o sigui, crec que és fonamental.